Empat entre el Lleida B i el Tàrrega en el derbi lleidatà de la jornada a la primera catalana. Els dos conjunts arribaven a l'encontre amb situacions molt diferents. El Lleida B és l'equip de la demarcació més ben situat a la taula, mentre que el Tàrrega hi arribava amb la necessitat de sumar punts per fer un pas més cap a la permanència. Els de Gerard Albadalejo un cop més van fer un inici de partit immillorable i en la primera aproximació a l'àrea rival, Martínez feia l'1-0 després de protagonitzar una bona jugada individual. Després del gol, el Tàrrega pressionava la sortida de la pilota dels locals, però amb poques ocasions clares de gol. En la primera meitat es va poder veure molt joc al mig del camp i poques combinacions ràpides de pilota per part dels dos equips. En els darrers 10 minuts del primer temps, el Lleida hagués pogut ampliar el marcador amb aquesta rematada alta de Martínez, després d'una bona centrada des de la banda. Al minut 45 va arribar el gol del Tàrrega. Alberto aprofitava la sortida d'un córner per batre Jordi i establir l'empat. A la segona meitat, el Lleida B tot just començava a tenir el 2-0 a tocar amb un potent xut des de dins de l'àrea d'Oriol, que Joel enviava a córner. A partir de llavors, el Tàrrega va ser el clar dominador del partit i va gaudir de nombroses oportunitats per marcar. Pijuan ho intentava amb aquest xut alt i Grau, poc després, enviava la pilota fora amb una rematada de cap. La darrera ocasió del maig la va tenir Vargas, que des de la frontal de l'àrea petita enviava la pilota fora. Amb aquest empat, el Lleida B suma ara 34 punts i es manté a la zona tranquil·la de la taula, mentre que el Tàrrega en té 27 i se situa a la part baixa.